Avui arribem al final de la saga dels vídeos relacionats amb el framework Atlas de Mitre. Arribem al final d'una saga que no al final del canal. A partir d'ara començarem molts altres temes relacionats amb la intel·ligència artificial, la ciberseguretat i el cloud. Però bé, avui arribem al final d'aquest conjunt de pilars que hem estat veient del framework Atlas de Mitre com del framework de ciberseguretat aplicada a la IA. I ara ja hem arribat al pilar de l'impacte. I què vol dir que hem arribat al pilar de l'impacte? Doncs que ja hem fet tot el procés, de principi a final, des del moment que vam tenir la idea o la intenció d'atacar el model de Machine Learning, un model de Machine Learning, el sistema d'intel·ligència artificial, un model d'intel·ligència artificial, fins que hem executat tots els passos, totes les tècniques, tots els procediments i hem utilitzat tots els mecanismes necessaris per provocar l'impacte que desitjàvem i per aconseguir l'exfiltració, si corresponia, d'allò que ens volíem endur sobre allò que havíem atacat. Doncs bé, ara ens trobem en el pilar 14, el darrer, el de l'impacte. Ja hem fet totes les passes, d'acord? Ja hem fet tot. I ara hem de veure quin impacte generem o ja hem generat. És a dir, hem atacat el model de Machine Learning, hem atacat el sistema d'intel·ligència artificial i ara és hora, a part d'avaluar l'impacte si ja s'ha produït, de veure l'impacte o de produir l'impacte. Si hem de veure l'impacte, vol dir que hem d'avaluar quins efectes tècnics, quines conseqüències tècniques ha comportat l'atac que hem realitzat sobre el model, que hem realitzat sobre el sistema. Potser al llarg de tot el procés ja hem aconseguit un fort impacte tècnic. Però també podria ser que un cop hem exfiltrat en el pilar número 13, en el pilar anterior, les dades, ara vulguem executar l'impacte. I quin impacte executarem? Amics, depèn de l'interès que tinguem com a dolents. Pot ser que desitgem un impacte de corrupció del model, és a dir, que haguem ficat els mecanismes necessaris per corrompre el model al servei d'intel·ligència artificial i que ara doni uns outputs incorrectes, és a dir, que predigui, per exemple, malament un resultat d'una malaltia que el sistema d'intel·ligència artificial està preparat per diagnosticar. Per tant, aquí haurem de comprovar que l'impacte que desitjàvem, que era l'impacte de corrupció d'aquests outputs, s'estigui produint. O senzillament pot ser que haguem exfiltrat les dades i que vulguem veure un rendiment econòmic d'aquestes dades que ens hem endut. Aquí ja podríem entrar en temes d'extorsió, etc., en el propietari de les dades legítimes a què li hem extret i infiltrat. I per acabar amb aquest conjunt de pilars, l'impacte fins i tot només podria arribar a ser que no sigui un impacte visible, perquè igual hem volgut causar un dany reputacional, igual hem volgut fer mal reputacionalment amb els outputs i que aquella empresa que executava aquell model d'intel·ligència artificial hagi perdut la confiança del gran públic o del regulador o de qui sigui. A vegades això és possible i és una opció. L'altra opció és que haguem volgut robar el model de Machine Learning, el sistema d'intel·ligència artificial, senzillament no tant per generar mala imatge o per perjudicar reputacionalment en aquella empresa X, sinó que el que cerquem és nosaltres, en pla espionatge industrial, veure com construïm el nostre model, el nostre sistema, utilitzant allò que hem extret, allò que hem trobat
aquell sistema de la nostra competència. Evidentment, tot això és il·legal completament i no correspon fer-ho, però succeeix, no s'ha de negar. Succeeixen totes les variables, benefici econòmic, benefici reputacional, intentar acabar amb la competència, etc. Bé, aquest vídeo s'ha allargat una miqueta més, però era interessant perquè ens ha permès concloure amb els 14 pilars del framework Atlas de Mitre, que, com us he dit sempre, és un framework pensat per aquesta era de la IA, per aquesta era de la ciberseguretat aplicada a l'era de la IA. Us agraeixo a tots i a totes els que heu vist els 14 vídeos de la saga i us emplaço, us convido, us animo, si voleu, a seguir seguint els meus vídeos, si no, perfectament, doncs seguiré portant sempre aquests petits tips curts relacionats sobre les meves especialitats, que especialment són, com bé sabeu la majoria, la intel·ligència artificial, la ciberseguretat i també tots els temes cloud. Gràcies per escoltar tota aquesta saga i ens seguim veient en els dies vinents, en els vídeos vinents i a tot arreu on puguem parlar d'aquests temes que ens apassionen i d'aquest apassionant món de la intel·ligència artificial, la ciberseguretat i el cloud, que per mi no són només aspectes professionals, sinó que sincerament són el meu motor de vida. Em complauen, m'agraden i em satisfan i m'omplen molt personalment.